al dia. En aquest programa de l'Alcalde al dia parlem amb en Roger Puigdevall, alcalde de Brunyola. En Roger ens parla sobre l'asfaltatge de la carretera Sant Romà, l'acord amb el Bisbat de Girona, la gestió de residus, les obres de la rectoria de Sant Martí i la consolidada Fira de l'Avellana. Asfaltatge carretera Sant Romà. Sí, l'asfaltatge de la carretera Sant Romà doncs, era una necessitat que ja els veïns demanaven des de fa molts anys enrere, ja estava, de fet, planificat, feia molts i molts anys, ja s'havia fet un primer tram, faltava aquest segon tram doncs, que arriba fins a la carretera que va fins a Sant Dalmai. Bueno, tenim una mica de complexitat aquí perquè hi ha un tram d'aquesta carretera doncs, que també pertany al municipi de Vilobí i un altre tros que pertany al municipi de Bescanó. Sembla que finalment doncs, ens han pogut posar d'acord i que l'any que ve, doncs, gràcies a dues ajudes que hem pogut demanar del Departament d'Acció Climàtica i de la Diputació de Girona, doncs, podrem tirar endavant aquest asfaltat que creiem que és molt necessari, que ja feia anys que s'hauria d'haver fet, però que per un tema de finançament doncs, pràcticament ens era impossible perquè asfaltar una carretera és molt car. És una de les principals vies que travessa el municipi de punta a punta i creiem que era molt necessari pels veïns, sobretot, que viuen en aquesta zona. Acord amb el Bisbat de Girona. Sí, com bé sabeu, les dependències municipals de l'Ajuntament estan a dintre del conjunt arquitectònic del Castell de Brunyola i hi havia una de les parts, que era la torre que fa molts i molts anys on s'havia reconvertit a campanar civil, que això era propietat del Bisbat. Llavors nosaltres ja feia anys que teníem ganes de recuperar aquest espai i finalment doncs, hem arribat a un acord de cessió amb el Bisbat de Girona per poder tenir la propietat d'aquest espai, que forma part doncs, del conjunt del castell. La idea és poder rehabilitar en els pròxims anys aquesta part i el tros de muralla que hi ha adjacent, per part que pugui ser visitable per tothom que vingui a Brunyola i Sant Martí Sapresa. Juntament amb això també hi ha un projecte d'il·luminació de tot el conjunt del castell, que també ja fa anys que hi estem treballant i esperem doncs, que pròximament ho puguem fer. També era una tema de la torre, una necessitat que també ens demanava l'associació que munta el Pessebre, perquè de dintre les escales estan molt malament i hi havia un tema també de perill i de més. I bueno, el Bisbat hi va estar d'acord, creiem que és una oportunitat i que no la podem deixar perdre. Gestió de residus. La gestió de residus és un dels reptes més importants que tenim i que vindran en un futur. Per un municipi com Brunyola i Sant Martí Sapresa, amb tants pocs habitants, repercutir el cost de la gestió de residus als veïns és un cost molt elevat. A dia d'avui l'Ajuntament està assumint més del 30% d'aquest cost. Això a partir del 2025 ja no es podrà fer, per tant haurem de buscar mecanismes per treballar en aquest àmbit, per intentar que no quedi carregat tot a sobre els veïns. Vivim en un municipi que pràcticament és tot un disseminat i per tant això fa que tant econòmicament com tècnicament sigui pràcticament impossible la implantació d'un sistema de porta a porta. Això és un en què els municipis veïns sí que han aplicat aquest sistema, doncs ens ha portat durant els últims dos anys molts problemes en aquest àmbit perquè teníem turisme de deixalles, és a dir, hi havia molta gent d'altres municipis que sobretot la fracció resta, que és la que penalitza més quan tu fas el tractament a planta, la venia a portar a Brunyola i Sant Martí Sapresa i els contenidors quedaven desbordats amb tot el que implica, doncs, sobretot els mesos d'estiu, amb la calor, amb les pudors, etc. Això ha generat molt de malestar tant als veïns com al municipi. Ara hem aconseguit tancar les zones de recollida amb un sistema de clau electrònic en el que només hi tenen accés els veïns, però tot així seguim tenint molts problemes de gent incívica que s'acosta al municipi i acaba deixant aquí tot tipus de deixalles, des de voluminosos fins a matalassos, etc, etc. Això és un dels grans reptes que preocupen a l'Ajuntament i a l'equip de govern, perquè en un futur doncs, hem d'aconseguir controlar això d'alguna manera, segurament doncs, amb la implantació també de càmeres a les zones de recollida, que a dia d'avui doncs, ja consten d'il·luminació nocturna i de control les 24 hores, però sí que haurem d'establir algun règim de sanció que puguem establir per intentar frenar tot això, més que res perquè aquest cost de més que estem tinguent l'estem assumint nosaltres i no és nostre, no? Llavors,
pensem que això serà un dels grans reptes del futur, i més amb la línia que veiem cap a, que hem de caminar, doncs, cap al reciclatge al 100%, tot el que es pugui, i que per tant cada vegada tot el que és fracció resta i de més, doncs, penalitzarà més a les plantes de reciclatge. Serà un tema complex de treballar, penso, en el futur per un municipi com el nostre, pel que comentava, perquè tenim pocs habitants i, per tant, aquests costos tan alts, si els hem de repercutir en els habitants, doncs tindrem unes taxes de basura molt altes, malauradament, i, per tant, haurem de buscar mecanismes per mitigar això i per aconseguir que els veïns, doncs, puguin tenir una taxa d'escombraries similar a la resta de veïns d'altres municipis. Obres de la rectoria de Sant Martí. Sí, la rectoria de Sant Martí és un edifici que vam adquirir ara fa 3 anys, que està adjacent, doncs, a la zona de l'església de Sant Martí de Presa. La nostra idea inicial era poder-hi fer un espai cultural que inglobés una escola. Per nosaltres era un tema de supervivència al municipi. L'escola Brunyolella havia sigut fa molts anys, es va deixar perdre, diguem-ho així, perquè en aquell moment es creia, doncs, que pocs alumnes no era beneficiós pels alumnes, cosa que ara la història ens està demostrant que no, que es tendeix al contrari, que petites escoles rurals, doncs, a dia d'avui tenen molt de valor per el que suposa pels alumnes. Vam estar en converses amb el Departament d'Educació per mirar si això era viable. Les condicions que ens demanaven, doncs, per Brunyola a dia d'avui eren inassumibles i, per tant, el que estem fent de moment és rehabilitar l'edifici com un espai cultural. La idea de l'equip de govern és poder-hi obrir una llar d'infants en els pròxims anys. No sabem si podrà ser aquesta legislatura o la següent, en cas que tinguem la sort, doncs, que els veïns segueixin confiant en nosaltres. I que, a partir d'aquí, si podem consolidar tot això, doncs anar fent passos perquè en un futur tinguem una escletxa i una opció de poder recuperar l'escola primària a Brunyola i Sant Martí de Presa, ja sigui en format d'escola reglada o en format d'escola del Bosc, que també hi ha algunes que funcionen a la demarcació i que estan molt bé. Fira de l'Avellana. Bé, la Fira de l'Avellana aquest any hi hem fet ja 29 anys. Aquesta Fira de l'Avellana neix una mica de la necessitat d'un grup de productors, sobretot, i també de la mà de l'Ajuntament, per donar visibilitat a aquest producte. La majoria de gent de la zona de Girona, doncs, no coneixia que la zona de Brunyola i municipis voltants, doncs, es conreava l'avellana. Una mica neix amb aquesta idea a la fira, a poc això va creixent. A dia d'avui, doncs, 29 anys després, hem aconseguit que aquest producte sigui visible i que tinguem una fira ja pràcticament d'abast comarcal. Amb això també, doncs, ens ha ajudat molt el Consell Comarcal de la Selva, que des del primer any hi va voler ser i vol seguir sent precisament per això, perquè treballem perquè sigui una fira d'abast comarcal. A dia d'avui, arrel de la fira, doncs, han nascut des d'una associació de productors, una ADB, tenim projectes empresarials, productors que ja estan transformant el seu propi producte, o sigui que s'han agrupat 4, 5, 6 productors amb projectes empresarials i que estan ja transformant el seu producte. Això li dona un valor afegit que permet vendre aquest producte a un preu just, perquè ens hem trobat molts anys que si entrem a competir al mercat mundial de l'avellana, el preu de compra pràcticament està per sota cost. Llavors aquí tenim un problema. Sí que és veritat, doncs, que hem de treballar tots i totes, i parlo tota la societat en general, per donar visibilitat en aquest tipus de producte, perquè al final, si perdem una mica aquest tipus de conreu a Brunyola, canviarà molt el que és la imatge del poble, el mosaic que tenim a nivell de plantació, sobretot, a tot el voltant del poble. Hem de pensar que Brunyola fa més de 25 anys que no es declara cap foc agrícola. Això és una dada que no se li dona valor, però que és gràcies a que el 90% de sòl conreable del municipi està format per avellaner i no per exemple, cereal d'hivern, que, com que es cositja el juny, doncs, pot donar aquest tipus de problemes.
L'any que ve fem 30 anys. La veritat és que estem ja treballant des del minut 1 per poder fer coses especials. Tenim cosetes tancades. De moment no volem desvetllar massa res per mantenir una mica doncs, la sorpresa, però sí que planegem no només el cap de setmana de la fira concentrar la majoria d'actes, però sí que segurament aquest any dintre el marc de la Festa Major de Sant Fruitós, que és el gener, i altres celebracions que vam durant l'any, segurament incorporarem algun acte dedicat també al tema de la fira per descentralitzar una mica del cap de setmana d'octubre i intentar doncs, aquest any créixer una mica més que organitzar una fira de la Banyana, però necessitem com Brunyola ja és un repte, però intentem sempre que anar a més. I també hem de dir que gràcies al Consell Comarcal, la Selva i la Diputació de Girona ho podem fer mica en mica.